Mira, jo personalment sóc força enemiga de l'ideologisme en literatura. Jo crec que una novel·la és una novel·la i que reflecteix les preocupacions humanes, per exemple, la por a la mort, o per exemple, la soledat, o la incomunicació, o les incidències divertides que poden passar en la vida, o eròtiques, o del tipus que sigui. Però de cap manera una novel·la ha d'esdevenir un pamflet, perquè dic pamflet en el bon sentit de la paraula. Per això tenim el pamflet, o tenim l'assaig. Però voler convèncer algú a través d'una novel·la és instrumentalitzar la literatura. Per tant, això estic en contra. Nosaltres sempre estem ficats en un mitjà ideològic fet per l'educació, per les idees i per les preferències. És a dir, no és igual de tota manera ser un novel·lista d'esquerres que de dretes. Això és veritat. Ara... No estic certa que hi hagi novel·listes de dretes. Doncs mira... Bueno, els que fan novel·letes prescindibles, vaja. Sí. En aquest sentit, tens raó sobre la qüestió de la ideologia. És a dir, jo sóc així i vull que els meus personatges reflecteixin la societat d'aquesta manera. És un disbarat perquè et porta un carreró sense sortida normalment i crea personatges plans que tu mateix dius, això no és la vida, no va allà. Hi ha més personatges que són el teu altaveu, que diuen el que tu penses. De vegades m'han dit, tu has vist el que diu aquí aquest personatge? Sí, però ho diu ell, no jo, Clar, és que només faltaria. s'ha d'aclarir molt. Jo recordo que en algun cas hem de dir, aquest deixa anar el que... Home, no, perquè si tu tries uns quants personatges... Han de tenir una coherència interna. I potser un és un carca, o potser un és un antipàtic. I cadascú porta la vida que porta i té les idees que té. Jo, a propòsit d'això que tu insinuaves ara, que tot i això estem submergits en un mitjà ideològic, perquè el ser humà és ideològic, jo tinc la impressió que en una bona lectura, és una lectura aprofundida d'un llibre determinat, sí que hi ha el rastre de la ideologia de l'autor, però encara que sigui groller de dir, em fa l'efecte que és com la bava que deixa un cargol o un llimac al passar, que és bastant transparent, o jo intento que sigui transparent. Tot i això, els meus lectors em diuen, calla Isabel, que se'n nota la llengua que és feminista en els teus llibres. Jo dic, jo no ho he intentat. Déu-n'hi-do, però vaja, la Júlia és una feminista de pedra picada. La Júlia és una mala pècora, que es casa per diners, el que passa que cau simpàtic al públic, però és una mala pècora. Però sap defensar com a dona en un mitjà tan... És una dona forta. A mi m'agraden les dones fortes. En un mitjà tan dur i tan difícil, com el que es diu tan hostil a tots els nivells socials masclistes. Imagina que per canviar de classe renuncia al seu nòvio, es deixa acapar. És a dir, és una mala peça, aquesta xicota. És una víctima de la història. A mi una vegada un periodista em va preguntar, és autobiogràfica? I dic, però per l'amor de Déu, és que no hi ha dues persones que s'assemblin menys. Bé, això és una altra, l'autobiografia que tots els periodistes t'ho pregunten. Esclar, naturalment. I dius, bueno, i sobretot si és dona. Si és dona és autobiografia, segur. Sobretot els periodistes que no han llegit res de tu, ni res de ningú. I que han mirat alguna cosa per sobre i et fan explicar a tu allò que ells t'havien de preguntar normalment. Una vegada per telèfon, a més, una periodista em diu el següent, vengui'm el seu llibre. Jo dic, perdona, això és d'anar al llibreter. Jo no ho sé fer, això. I després un altre periodista em va dir, aquesta mossa el que volia és un titular, perquè no havia llegit el llibre i volia el titular. És que és tan ofensiu que te diguen, explica'm el llibre. Coi, jo m'imagino l'últim que he llegit teu, que és El desertor en el camp de batalla, és molt difícil d'explicar. Jo no puc. Jo tampoc, jo l'he llegit i no el sé explicar. Home, puc dir-te alguna anècdota o puc dir-te algun personatge, però, home, és molt complexa aquesta obra, no? De tota manera, jo quan deia això d'estar submergits en la ideologia, estava pensant quan mires els escriptors que ens han precedit i tens una lectura molt distanciada. Llavors allà hi veus com ells no s'han pogut sostreure al clima ideològic de les idees... Som històries, els romans som històries. Polític i social de l'època. I el que no tampoc és escriptor. Perquè un escriptor que no estigui al rovell de les coses que li estan passant històricament a la seva societat, després no explica res tampoc a la humanitat. Et diré una cosa, per exemple, ja que parlem de feminisme fa un moment, el masclisme, la novel·la clàssica, o la novel·la clàssica del segle XX, que no me'n vaig tan enllà, clar, el paper de la dona és enormement convencional, però esclar, és que aquella gent escriuen en una determinada època. I no sols això, i ara tiro pedres contra la meva teulada. Les grans escriptores del segle XIX angleses, que són les grans renovadores o les que incorporen la dona com a autora, són masclistes i defensen la família i defensen el paper de la dona amb molt poques excepcions.
i dius, bueno, és que ja feien la revolució escrivint, ja en teníem prou en això. Bueno, i posaven les dones per primera vegada en el que podem dir el centre del món, o almenys amb un paper determinat. Jo fa poc vaig estar mirant precisament per parlar d'aquests temes de novel·la i de Badalona i tot això, coses del moviment obrer de Badalona. No hi havia manera que poguéssim tenir en compte els homes els problemes que tenien les dones a la seva època. No. És a dir, tot el tema, per exemple, de la maternitat, tot el tema de les malalties... Home, si els grans sindicalistes i els grans comunistes, les dones es queixaven d'això. I els anarquistes que passaven per ser, en aquest sentit, els més avançats en matèria del gènere humà, la dona és per parir. No hi havia manera que a les reivindicacions hi aparegués. Hi havia un article determinat d'una societat obrera de l'època en la qual havien enregistrat... Els socialistes. A les 3 classes de vapor havien enregistrat el tema aquest de la companya que caigui malalta i tal, se li pagaran 4 setmanes de sou. Això, al cap d'un temps, ho van suprimir i no va protestar cap home. I tu saps què va costar dir els drets de l'home? I clar, les feministes van dir, els drets de la persona, o els drets de la humanitat. Què vols que et digui? La meva experiència personal és força decebedora, perquè jo, no sé, tinc amics crítics que m'han explicat i he llegit textos a propòsit de quina és la funció de la crítica. I uns te diuen, no, la crítica serveix per orientar el lector. Altres diuen, no, la crítica serveix per fer una mirada especialment àcida i dura respecte d'un text i despullar-lo de convencionalisme o del que sigui. I em diuen de coses molt diverses. Però si tenia per funció ajudar a l'autor, obrir-li alguna finestreta, dir, t'equivoques per aquí, mira, no tens prou ritme, o els teus punts de vista són esbiaixats, això, jo almenys no he tingut la sort de trobar-m'ho. No m'han ajudat. Jo crec que tenim 2 o 3 problemes amb això. Primera, el fet que no tenim revistes, diríem, que no siguin merament acadèmiques, per tant, que hagin de passar la criba de la lectura d'un públic que la segueixi, és a dir, un públic culte, no cal que sigui molt especialitzat, això ens falta. Llavors, sense això, tampoc no tens crítics professionalitzats i tampoc no tens el diàleg entre públic i lector que propicia una revista. Això per començar. Després, les ressenyes, diríem, ja sabem com van, és a dir, primera, interessos editorials al canto. Perdona que te faci un parèntesis. Tu t'has fixat que en els rànquings dels llibres més venuts que surten en tots els diaris sempre n'hi ha un de cada editorial? Efectivament. Perdona, continua. Jo també ho he comprovat. Què dic, oi? Que casualitat. Després, clar, els gustos particulars d'un crític que t'ha de fer una ressenya en un holandès com a màxim, i s'ha d'haver llegit el llibre. Ja m'explicaràs per on tira, és a dir, No, tenim bons crítics, No, això... El que passa que jo no he tingut sort amb ells. Tenim ja de tot, perquè el que passa és que de cop i volta, efectivament, tu trobes una lectura d'una obra teva i dius, ostres, jo no ho entenc això, perquè tu tenies un propòsit, una pretensió, i allò ha passat a segon terme i t'expliquen unes coses que dius... I l'argument és el menys interessant de la novel·la. El lector que en treu d'això. I per tant, això és un problema. I l'altre és el desprestigi de la literatura. I després hi ha una altra cosa. La nostra societat. Evident. I a més que el periodista cultural sembla com si hagués desaparegut, perquè només fa 10 o 15 anys jo recordo col·legues, perquè jo soc periodista també, col·legues que realment tenien un bon gust, com la gent que té un bon gust per beure vi, tenien un bon gust literari. Però ara trobar-se, jo us ho pregunto directament, i un dia li vaig preguntar a una periodista cultural, que era del Mundo, per cert, que em va fer una entrevista, i en aquell moment estava molt de moda aquest xicot que és arquitecte, el fill de l'arquitecte. El meu fill. El meu fill. Que s'acaba de casar, un d'ells. No ho sé, bueno, estava molt de moda en aquell moment. El Pablo Bofill s'acaba de casar. Bueno, no ho sé, total, que estava molt de moda i escrivia molts llibres. I li dic, però anem a veure, si ara treu un llibre Robert Saladrigas, i el mateix dia treu un llibre el Bofill, tu a qui vas a fer l'entrevista? Directament al Bofill? Perquè si no, el cap de la meva secció em mata. El cap el mata. Clar, aleshores... Per tant, aquí tenim tot un cercle viciós. La literatura està perdent el prestigi i en el cas català la paradoxa és que quan més avancem cap a aparentment ser un poble lliure,
resulta que la nostra cultura, la nostra literatura, cada vegada influeixen menys en la gent. És a dir, tu compares els anys 60, per exemple, o 70 o 80. Ui, els escriptors, tu recordes la influència de la Capmany? Ara no hi ha ningú que faci aquesta funció. I la influència de la nova cançó, i la influència del teatre, imagina't quan el teatre lliure i tot això. Aquests aspectes que eren tan importants, en aquest moment la cultura com a tal no té el pes que tenia. Llavors, clar, els escriptors abans... De tota manera, això ja ho deia Horaci, Totes les generacions s'han queixat que avui els joves no són prou llegits ni prou cultes. També fem una mica el paper de iaios, tu i jo, Sí, però és important que el fem el paper de iaios, perquè algú tenim memòria. Ha de mirar una mica enrere i dir, senyors, les coses no han estat sempre així. Un amic meu em va dir que el problema està que nosaltres només recordem els nostres amics. Per exemple, abans s'estudiava més o s'estudiava millor. Tu te'n recordes de tu i dels teus amics, però la immensa majoria de la teva classe eren burros com un tacó. Això ho parlava jo avui amb la meva dona, li deia que efectivament el tema aquest de que sembla que, diríem, tothom era llegit i que tothom funcionava amb cultura. És el nostre petit món. Jo he tingut alumnes a classe fent història i realment per tenir 2 alumnes que els interessava, que t'entenien i que eren capaços d'explicar per escrit allò que l'havies ensenyat, eren efectivament 2 o 3 persones. La resta era una mitjania, diríem que li interessava poc en aquest sentit. Jo personalment soc de les persones que ha fugit de casa. Quan ets jove el que vols és fugir. I quan m'he fet gran, per això és pura biologia, unes ganes de tornar i un alcoianisme que encaven les llagrimetes com és el barranc del Cim per la carretera, que és pura biologia, és a dir, el voler tornar a la terra, no? Això és... Però és així. Però és que a més, ara recentment, i si no ho dic rebento, l'Ajuntament d'Alcoi m'ha fet filla predilecta i medalla d'or de la ciutat. Per tant, de tots els llibres que he escrit es passen en Alcoi. I això ha estat perquè feies anys o perquè ens reconeixien finalment? No, perquè durant molts anys he estat governant el PP i això tot i que és un poble anarquista el meu, no? Però el PP quan hi havia el repartidor, el PP ho guanyava tot arreu del País Valencià. I de sobte va haver un pacte socialista i ara governen els socialistes, en coalició, en altra gent, no? I clar, el nou alcalde ha volgut distingir-se. I per exemple, un pintor com el Toni Miró, o una escritora com jo, doncs els interessa posar-los una mica de relleu. Entres a l'estàtua que hi havia, aquella... A Gandia. Sí, encara està en litigi. Però li han canviat de lloc. No, encara no s'han atrevit. Però tenen el propòsit però no ho fan, perquè a sobre són covards. En el cas de Badalona, a mi em va passar que jo me'n vaig anar i vaig oblidar-me de Badalona, literalment. Vull dir, de cop, quan vaig venir a Barcelona, em vaig oblidar de Badalona. I un dia, quan ja tenia 30 i tants anys, de cop i volta em va venir un clic, com dient, intentar fer jo memòria de la memòria que tenia jo de la Guerra Civil a Badalona. I a partir d'aquí va començar altra vegada... No l'has passat a la Guerra Civil? No, no diguis mentides. No, dic la memòria d'allò que a mi m'havia arribat de la Guerra Civil. La postguerra. El que havien explicat pares, oncles, o l'atmosfera, fotos d'amics del meu pare que s'havien visitat... Sé molt bé què vols dir. Tot això, la correspondència. Llavors, això em va posseir a mi. I per treure-m'ho vaig haver d'escriure 3 novel·les seguides, en forma de trilogia, per treure'm una mica aquest pes de sobre. Després ja m'hi vaig ficar en Barcelona. I vaig tenir una temporada de refer els amors en Badalona, perquè llavors, clar, eres un noi que escrivia de Badalona, i ara se m'han tornat una mica... Allunyar. Jo en aquell moment estic molt, molt a prop i tot el que escric passa en el coll i els meus amics em diuen, ja n'hi ha prou, no? Frena d'una vegada, que ara que vas en la bandera del coll de tot arreu. Dic, home, és que m'han fet filla predilecta, tu què et penses? És el més important que m'ha passat en la vida. Jo al coll primer coneixia l'alcoiana per la seva moral de futbolera, les anxoves de l'Espanyola, les olives farcides, que és un poble que no té mar i per tant no té anxoves. Les olives farcides. Després tu, l'Ovidi Montllor i les peladilles. I el Toni Miró, que és un pintor extraordinari. Això més tard. Jo voldria dir que no, però sens dubte que sí. És a dir, a mi m'encanta el travestir-me en home. A mi, quan em diu, és que només escrius de dones, i un dia vaig fer la prova perquè m'ho diu tothom, i aproximadament és 50-50. Tinc un 50% de protagonistes homes i protagonistes dones, comptant els contes i tot, I a mi m'encanta que el protagonista sigui home i si jo, ara que soc vella, que sigui jove, o que sigui un nen, o
això de travestir-te te dona un exercici literari que a mi m'encanta. En canvi, tothom em mira com... És a dir, percebem allò que volem percebre. És a dir, una senyora gran, què fa? Doncs escriu coses tendres, amoroses, i que no s'entén que jo tingui sentit de l'humor, perquè no em pertoca en el meu retard robot. I per tant diuen, és que ets atípica. I clar, tot el que no s'entén és atípic, no? Però no soc gens atípica. Però jo voldria defugir els clixés i crec que ho he aconseguit una miqueta. Jo crec que també. Et volia preguntar una cosa sobre... El que passa és que ara ens anem... Ja t'ho preguntaré fora de càmera. El tema aquest de la dona... Hi ha una cosa autobiogràfica teva, a la Júlia famosa, i és que en un moment donat ella, quan la capa, em diu que se sent com un home o que voldria ser un home. Tu te'n recordes d'aquest tret? No, és un moment quan està en un dinar o en un sopar, que està fumant un puro, i diu, jo crec que sóc home. I això no és autobiogràfic, jo no em sento home. Ah, no? No. És més, quan entrevisteixo un home, m'intento fins i tot físicament sentir el sexe masculí en el meu cos i t'ho has d'imaginar, i evidentment els éssers humans no són tan diferents com tot això, però m'ho he d'imaginar. Sí. Doncs jo, en el cas de les dones, el que m'ha passat a mi és que jo he viscut molt entre dones de família. Per tant, les coneixes molt bé. I per tant, m'han influït moltíssim per bé i per mal. I per tant, els dos aspectes de la dona, diríem, a la vegada de casa, organitzadora de la llar i que dona ordre, aquesta part positiva, la part negativa, aquesta tendència conspirativa de les dones. El que jo li dic la cultura de l'harem. Sí. Aquella moral, el que diuen les dones entre dones. O el que seria una mena de... Sí, una cosa d'aquest tipus. Que està contraposada a la cultura del pati d'escola pel que fa als nois, que ja han de fer el gallet. I que la violència l'expressen d'una manera molt més explícita, oberta i a pinyes, i les dones, en aquest cas, contenen la violència... El que fan és malparlar. Alhora la canalitzen i alhora li donen un altre sentit. Però tot això és bastant lleviscós, Sí. Vol dir manca de llibertat interna, no? A mi el rol aquest tan marcat d'home i de dona crec que és un dels grans errors. Jo crec que ens ha semblat moltíssim. Però a mi m'agrada molt... A mi el que m'agrada, i això ho vaig ficar en una novel·la, que passa en el tèxtil. Badalona era un lloc molt tèxtil. Hi havia un moment que hi treballaven 3.000 dones en el tèxtil, que és una cosa... És que hi havia 47 fàbriques tèxtils. Això abans del crec, del tèxtil. Això dels anys 30, 40... Això mateix. A mi el que m'agradava d'això era aquesta mena de vitalitat de les dones treballant. Quan les veia sortir de la fàbrica, per exemple. I cantaven cançons? Cantaven cançons. Hi ha un recull en Alcoi de cançons de dones alcoianes. Cantaven cançons, però cantaven cançons de la meva època, de copla andalusa, de l'època franquista. Imagina't. Que ja no és la copla popular catalana, sinó que se sent a través de la ràdio. Les d'Alcoi en el segle XIX cantaven en valencià, normalment, i eren sempre picardies contra els amos de la fàbrica, contra l'alcalde, contra els polítics, i eren molt desvergonyides. I tenien fama que eren massa lleugeres de cascos, i les senyores no en barregem amb elles, que són molt mal parlades. Marcaven les distàncies. En canvi, els homes sempre tendeixo a buscar herois en el meu passat i no els acabo de trobar. Sempre els hi trobo unes febleses, una mena de... Això és magnífic, tu. Un heroi sense febleses no és un heroi, tu. Per això no acabo de trobar-ne un d'aquells de pedra picada que centri una novel·la com a heroi. Com el tirant, tu vols el tirant? Em surten antiherois. Clar. Bueno, però deu ser l'època, perquè ja no som en època d'herois, doncs.